Som tots i totes, benvinguts també a tothom, avui a la ple ordinari de data 21 de novembre de 2019. Si us sembla, començaríem amb el punt 1, aprovació de l'acte de la sessió anterior de data 19 de setembre de 2019, ple 2019/10. Si hi ha algun comentari al respecte. Si us sembla, faríem també el punt 2 i votaríem les dues de la mateixa vegada. Seria aprovació també de l'acte de la sessió anterior de data 16 d'octubre de 2019, del ple 2019/11. Si no hi ha comentaris, faríem la intenció de vot. Vots a favor de la proposta. S'aprovaria per unanimitat. Passaríem així al punt 3. Si us sembla bé, podíem tractar tant el punt 3 com el punt 4 a la mateixa vegada, perquè és diferents expedients per aprovar les despeses a favor de la Mancomunitat Intermunicipal de la Conca d'Òdena pel finançament dels programes Pla d'Igualtat i Agent d'Igualtat corresponent tant a l'any 2017 com al 2018. Coral, sisplau. Sí. Gràcies, alcalde. Bona tarda a tots i a totes. A veure, en el punt 3 i 4 aprovem l'aportació que fa l'Ajuntament de Santa Margarida de Montbui a la Mancomunitat de la Conca d'Òdena, que du a terme les polítiques d'igualtat de manera mancomunada en els municipis de la Conca d'Òdena. Llavors, hi havia, a l'entrar al govern nosaltres, hi havia pendent el pagament dels exercicis 2017 i 2018 per cobrir aquesta despesa de pla d'igualtat i agent d'igualtat, que és la persona responsable de portar a terme aquestes polítiques o una mica donar suport a l'Ajuntament en aquestes polítiques. I llavors fem l'aportació de les quantitats dels dos anys. El 2017 són 9.202 euros i el 2018 eren 9.370 euros aproximadament, per tant són una mica més de 18.000 euros d'aportació a la MICOT que hi havia al deute, una mica amb l'objectiu, amb la idea de regularitzar el deute que amb la Mancomunitat i començar una mica de zero, no? Merci, Coral. Algun comentari, sisplau? Sí, el nostre vot favorable, donat que es tracta de serveis que dona la Mancomunitat, acordats també amb el moment en què nosaltres teníem responsabilitats. Els deutes aquests són habituals, com haureu vist, altres ajuntaments també tenien aquests deutes d'anualitats anteriors i, mica en mica, es van pagant aquests deutes que es tenen per als diferents serveis que la Mancomunitat va fent. Per tant, així com també fèiem nosaltres, acumulant algunes anualitats, nosaltres votarem a favor d'aquestes dues propostes. Perfecte, merci. Doncs passaríem a fer la votació. Vots a favor de la proposta. S'aprovaria per unanimitat. Passem, doncs, les dues. Sí, perdoni, sí, no? Votació de vot de les dues? Sí? Merci, Jordi. Passaríem al punt 5, expedient 146/2019, aprovar inicialment el Pla de Verificació d'Activitats Comunicades de Santa Margarida de Montbui 2020-2023. Adrià, sisplau. Bona tarda, gràcies. Bueno, això ha degut un canvi regulatori a l'any 2015, però el que fa al règim de comunicació prèvia i declaració responsable en les activitats, bueno, representa que les activitats, quan es volia obrir una activitat tipus doncs, un bar, un restaurant o altres activitats, abans s'havia de fer una inspecció per part de serveis tècnics prèvia per tal de donar la llicència perquè es pogués obrir. Ara el règim, bueno, ara, l'any 2015 aquest règim va canviar, llavors es fa una comunicació prèvia, diguéssim, documental, s'aprova i llavors després, amb posterioritat a l'obertura, els serveis tècnics de l'Ajuntament procedeixen doncs, a fer les inspeccions pertinents. Llavors el que s'aprova avui és el pla que regularà una mica les inspeccions aquestes que s'hauran d'anar fent en totes les activitats. Llavors el que s'aprova és això, el pla aquest regula quines són les coses que s'han d'anar a mirar, quines coses no s'han de mirar, de fet conté doncs, també un checklist amb, bueno, doncs, amb els diferents conceptes, etc. S'aprova el pla, quedarà amb 30 dies amb exposició pública perquè qui vulgui fer reclamacions o suggeriments doncs, ho pugui fer, d'acord? Després quedarà aprovat de forma automàtica. Aquest pla
també classifica les diferents activitats segons el seu grau de restrictivitat, d'acord? I de la mateixa manera, doncs, les activitats que poden ser doncs, més delicades doncs, a nivell, per exemple, acústic o per altres temes, es fan unes inspeccions més estrictes que no altres activitats que, no so, que ambientalment no poden ser o no serien tan agressives, per dir-ho d'alguna manera. Vale? Llavors, res més a dir això, simplement que s'aprova aquest pla. El pla tindrà vigència de 4 anys i que s'anirà aprovant any a any a través de Junta de Govern. Sí, no. Perfecte, ja. Merci. Un comentari? Sí, no, només per informar la nostra abstenció, el nostre vot d'abstenció, de l'interès que tindríem per parlar amb l'enginyer, no? Per tenir un enginyer, sí. I sobretot també estar informat si és possible, encara que lògicament hi ha l'aprovació automàtica un pic fàcil en el període d'al·legacions, de tenir informació i accés a les al·legacions que en algun moment es puguin fer respecte a aquest pla. Per tant, demanaríem que ens informessin si finalment hi ha al·legacions que es possibles. D'acord, si no hi ha cap problema a nivell regulatori, no hi haurà problema. D'acord, merci a tots dos. Passaríem a fer la votació. Vots a favor de la proposta. Abstencions. S'aprovaria per majoria absoluta. Passaríem al punt 6, que diu expedient 149/2019, modificar a la baixa l'annex 4 al conveni entre el Consell Comarcal de l'Anoia i la Corporació Local per la prestació del Servei Comarcal de Recollida Selectiva a 5 municipis per l'exercici 2019. Senyor Adrià, sisplau. Gràcies. Bé, doncs explicar-vos que el servei de recollida selectiva, és a dir, les fraccions que serien paper, cartró, envasos i vidre, aquí al municipi es presta a través d'un conveni establert amb el Consell Comarcal de l'Anoia, d'acord? Llavors, aquest conveni estableix uns preus tipus per buidat de tipus de fracció i per buidat de cada un dels contenidors. Llavors, clar, a mesura que va passant el temps, el servei ha de ser viu, s'ha d'adaptar a les necessitats de generació o les necessitats de la política mediambiental que es vulgui tenir, és a dir, posar més contenidors, menys, etc. Això fa que es modifiqui a l'annex, que l'annex el que conté és tota la qüestió de preus que s'haurà de retribuir al Consell Comarcal. Va una mica en funció doncs, de les petites variacions, els contenidors que s'han posat de més, els que s'han tret, els augments de freqüències, etc. etc. És simplement doncs, aprovar aquests preus. El muntant econòmic que s'aprova és de 63.701,60 euros, i dir que és lleugerament superior de l'última aprovació que es va fer. Merci, Adrià. Algun comentari, sisplau? Efectivament, és superior. Nosaltres ens abstindrem. El plantejament que nosaltres teníem amb aquests temes era revisar tota la recollida, no només la que hi ha amb el Consell, i per tant el nostre vot serà d'abstenció i la revisió plantegem que és mínima sobre aquest muntant de 63.000, es tracta de només de 2.000 euros, per tant no hi ha una modificació substancial. Perfecte, merci. Passaríem a fer la votació. Vots a favor de la proposta. Abstenció. S'aprovaria per majoria absoluta. Passaríem al punt 7, expedient 1588/2019, nomenar el senyor Adrià Castelltor, regidor de Medi Ambient de Montbui, com a representant de l'Ajuntament de Montbui a la xarxa de ciutats i pobles cap a la sostenibilitat. Sisplau. Doncs dir això, de que l'Ajuntament de Montbui pertany a la xarxa de ciutats i pobles per la sostenibilitat, que és una xarxa que intenta de promoure a través doncs, de la consciència i fer xarxa, com bé diu el nom, entre els diferents municipis per promoure tots els temes de sostenibilitat, i feia falta posar un representant de l'equip de govern, i en aquest cas doncs, se'n proposa. Merci, Adrià. Un comentari, sisplau? Sí, només apuntar també al nostre vot d'abstenció respecte a aquest punt, com a tots els nomenaments que faci l'equip de govern, tot dient que aquest conveni, aquesta xarxa, estem adherits fa molts anys i que l'Ajuntament de Montbui doncs, ja havia estat sensible amb aquestes qüestions des de fa molts anys.
Perfecte, gràcies. Doncs faríem la votació. Vots a favor de la proposta. Abstencions. S'aprovaria per majoria absoluta. Passaríem al punt 8, expedient 1589/2019, donar compte del Pla de Control Financer 2019. Té la paraula, Jessica, sisplau. Gràcies, alcalde. Donem compte al ple d'aquest Ajuntament per primera vegada un pla de control financer. Es va publicar el Reial Decret 424 del 2017, on es regula el règim jurídic del control intern de les entitats del sector local. Va entrar en vigor el juliol del 2018, per tant, és el primer any que ens toca passar un control financer a l'Ajuntament. Quan ens ho plantegen des d'intervenció, perquè és una proposta directa des del Departament Econòmic, ens sembla perfecte perquè nosaltres volíem posar en marxa temes d'auditories i tal. Llavors, què implica aquest control posterior? Seria un control i una auditoria sobre la contractació pública de l'Ajuntament, les llars d'infants i el consorci, la contractació menor i la selecció de personal dels plans d'ocupació. A més de les subvencions, que les subvencions és un dels punts que el Reial Decret ho posa com a obligatori. Llavors, hem començat a demanar pressupostos a les auditories, ja en tenim 3 pressupostos, intentarem adjudicar entre aquests dies, la setmana que ve, i tindrem el primer informe a finals d'aquest any. O sigui que podrem donar compte, esperem que a finals d'any potser és massa just, però el proper ple del gener del 2020. Merci, Jessica. Sí, d'això de compte, no hi ha comentaris. Passaríem, doncs, al punt 10, no, perdó, al punt 9, expedient 895/2019, donar compte del decret d'alcaldia número 1390/2019, de data 31 d'octubre de 2019, referent a nomenar en règim de dedicació parcial amb efectes 1 de novembre de 2019 els regidors de l'equip de govern i les seves retribucions dels membres de la corporació municipal que exerciran els seus càrrecs en règim de dedicació parcial. Tal com vam aprovar a l'últim ple, seria nomenar en règim de dedicació parcial a efectes 1 de novembre de 2019 els regidors de l'equip de govern següents: Maria Coral Vázquez Ontoria, Adrià Castelltor Mascó, Jordi Bòria Teixer, Sara Bergantiño Cabello, Isabel Guerrero González. Com ja vam comentar, serien dedicació 25% amb una retribució bruta anual de 7.750 euros. Voleu fer algun comentari? La dació de compte tampoc ho votarem, però nosaltres reiterem, com també vam exposar amb l'anterior ple, el fet que hi ha contractes i, per tant, els pagaments que es faran a la Seguretat Social i, per tant, la despesa que s'hi generarà. Però, en principi, lògicament, no es vota aquest punt i, per tant, no tindrem sentit de vot. Perfecte, moltíssimes gràcies. Passaríem, doncs, al punt 10, expedient 1583/2019, dació de compte de decrets 2019 ple ordinari del 21 de novembre de 2019 i del 10 de setembre de 2019, fins a l'11 del 2019. Igualment el punt 11, no sé si voleu fer, els podem fer conjunts, seria expedient 1311/2019, la dació de compte de juntes de govern local del ple de novembre de 2019. No sé si voleu fer un comentari al respecte. Doncs passaríem directament al punt número 12, expedient 1587/2019, moció presentada conjuntament pels grups municipals Ara Montbui i Som Montbui per donar suport al Correllengua 2019 com a instrument reivindicatiu de la societat a favor de la plena normalització en l'ús social de la llengua arreu dels territoris de parla catalana i a favor de la seva unitat. Té la paraula, senyora Coral, sisplau. Sí, des del grup municipal d'Ara Montbui, Som Montbui, Esquerra Republicana de Catalunya, presentem aquesta moció que van entrar a registre de l'Ajuntament, l'entitat organitzadora del Correllengua al nostre municipi, Santa Margarida de Montbui. Compartint el sentit de la moció és que els dos grups presentem aquesta moció a la qual ara donaré lectura per la seva aprovació al ple. La normalització plena de la nostra llengua és una tasca que requereix l'esforç de tothom, ja que només d'aquesta manera podrem garantir que el català sigui una llengua viva i amb futur en un món cada cop més globalitzat. Per aquest motiu, des de la Coordinadora d'Associacions de la Llengua Catalana, CAL,
volem donar-hi un nou impuls per mitjà de la 23a edició del Corre Llengua, tot reivindicant l'ús de la llengua catalana com un element integrador que permet que una societat plural com la catalana generi una identitat col·lectiva, promovent activitats al voltant de l'ús de la llengua catalana i la cohesió social arreu del territori de parla catalana. Des de la CAL considerem que seria molt important la presentació de tots els municipis i comarques de la moció que redactem a continuació i l'aprovació de la totalitat o d'una part dels acords proposats. Proposta d'acord. Atesa la necessitat d'assolir la plena normalització del català arreu del territori, convertint-la en la llengua vehicular i comuna de la nostra societat i en l'element d'integració de les persones nouvingudes, atesa la necessitat de treballar perquè el català sigui un element integrador que permeti que una societat plural com la catalana generi una identitat col·lectiva, atesa la celebració dels 23 anys de la iniciativa cívica del Correllengua, gràcies al suport d'ajuntaments, consells comarcals, associacions i societat civil en general, atesa la reivindicació de la figura de Pere Calders, que impulsa el Correllengua 2019 a motiu del 25è aniversari de la seva mort, per retre homenatge a l'autor i posar en valor la seva obra. Atesa la voluntat de la coordinadora d'associacions per la llengua catalana, organitzadora del Correllengua, de ratificar i augmentar aquest suport i arribar a tots els municipis i comarques de parla catalana. Atès el compromís amb la llengua catalana que sempre ha caracteritzat aquest municipi, el ple de l'Ajuntament de Santa Margarida de Montbui, reunit el dia 21 de novembre de 2019, acorda donar suport al Correllengua 2019 com a instrument reivindicatiu de la societat a favor de la plena normalització en l'ús social de la llengua arreu dels territoris de parla catalana i a favor de la seva unitat. Donar suport a les entitats i grups del municipi interessats a organitzar el Correllengua i a aportar infraestructura i l'ajuda necessàries per al bon desenvolupament de les activitats programades. Fer pública aquesta iniciativa i estendre-la a tots els àmbits que siguin propis d'aquesta corporació, donar suport a les iniciatives de voluntariat promogudes per la CAL i encaminades a facilitar l'apropiació i l'ús del català oral entre persones i col·lectius, especialment entre la població nouvinguda. Perfecte, Conrad, gràcies. Voleu fer alguna aportació? No, simplement mostrar el nostre vot favorable en coherència amb el que hem fet sempre, donant suport als temes de la llengua catalana i la seva defensa. Per tant, nosaltres votarem també i entendrem que a favor d'aquesta moció. Moltíssimes gràcies. Passaríem doncs, a fer la votació. Vots a favor de la proposta. S'aprovaria per unanimitat. Passaríem al punt 13, expedient 1610/2019, a adherir-se al manifest del Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència envers les dones, 25 de novembre de 2019. Sisplau, Coral. Bé, atenent que el proper dilluns, dia 25 de novembre, es celebra el Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència envers... Bé, això, atès que el proper dilluns, dia 25 de novembre, es commemora el Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència envers les dones i ens volem fer ressò i aprovar el manifest que han presentat diverses institucions catalanes com la Generalitat de Catalunya, les diverses diputacions provincials de Barcelona, de Girona, Lleida i Tarragona, la Federació de Municipis de Catalunya i l'Associació de Municipis de Catalunya. Això, el manifest en suport a aquest dia internacional. Per tant, ara li donaré lectura. Manifest 25 de novembre, Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència envers les Dones 2019. D'uns anys ençà, les violències masclistes i especialment les violències sexuals s'han situat al centre de les notícies, les xarxes socials i fins i tot de les festes majors dels nostres pobles i ciutats. Aquestes violències contra les dones, tradicionalment invisibilitzades, han sigut exposades públicament per les seves supervivents per denunciar un sistema patriarcal que ens oprimeix, ens silencia i ens mata. S'ha posat en evidència que el problema no són els espais públics, els locals d'oci o les festes populars, perquè aquestes violències masclistes també les patim als nostres llocs de feina i a casa. Les violències contra les dones persisteixen any rere any, en una societat patriarcal que resisteix a perdre un status quo que situa les dones en una posició de desigualtat. Tot i això, les dones hem trencat el silenci i ho farem, ni farem ni un pas enrere.
diuen que una societat té els nivells de violència que pot tolerar i nosaltres hem dit prou. Ens hem alçat amb el crit de solidaritat, jo sí que et crec, germana, perquè no hi ha cap altra resposta possible quan aquest creu que estàs contra els drets humans. Una agressió sexual a una dona no és un fet puntual, sinó una expressió més de l'estructura patriarcal, una agressió contra totes nosaltres, contra totes les dones. Aquesta violència funciona de forma alliçonadora, ens socialitza en la por i ens llença un missatge ben clar, sobretot dirigit a les dones més joves. Volen controlar i sotmetre la vida de les dones. Les dones hem posat nom a unes violències sexuals fins ara naturalitzades i minimitzades. Hem perdut la por a assenyalar i denunciar els agressors i volem situar al seu lloc la vergonya que suposa patir una agressió sexual perquè ja no ens volem culpabilitzar més. Per això hem treballat des de molts espais diferents, des dels moviments feministes, les associacions, les comissions de festes dels barris, les administracions públiques, i això també s'ha traslladat als carrers. Hem fet palès que una societat on les dones són agredides sexualment no garanteix els seus drets de ciutadania. Encara avui, es fa imprescindible seguir treballant conjuntament i coordinadament amb la implicació de totes les administracions i agents socials per l'erradicació de totes les violències masclistes i la reparació de totes les supervivents. També cal reconèixer la lluita constant i incansable dels moviments feministes, que no han deixat de crear les contranarratives contra la violència, sobre la violència sexual, que ens han permès posicionar-nos en un altre lloc davant d'unes agressions que ens volen infondre la por. Aquí, les dones joves han estat la punta de llança d'aquesta transformació. Elles són les protagonistes d'aquest punt d'inflexió, esdevenint la generació d'un canvi tan urgent com imprescindible. Els moviments feministes han sortit al carrer dia rere dia i han cregut sempre en les supervivents. Han fet saber que el consentiment és un element central a l'hora d'entendre la sexualitat, que el consentiment és reversible i que cal renovar-lo, que només un sí és sí i que tot això és innegociable. També han denunciat una justícia patriarcal que reprodueix el sexisme en les seves sentències i deixa impunes els agressors. Per últim, no volem acabar aquest manifest sense reconèixer la força, el coratge i la valentia de les dones, de les supervivents i de les que han estat assassinades, de les que han trencat el silenci i de les que lluiten dia a dia per fer-ho. Germanes, no esteu soles. El moviment feminista és imparable i la nostra sororitat és la nostra força. Cridem juntes, si ens toquen a una, ens toquen a totes. Vist els anteriors antecedents, es proposa a l'Ajuntament ple l'adopció dels següents acords. Primer, adherir-se al manifest del Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència envers les Dones 25 de novembre de 2019. Segon, notificar l'adhesió al manifest de l'Ajuntament de Santa Margarida de Montbui a les administracions pertinents. Merci, Coral. No. Sí, anunciar també el nostre vot favorable amb la línia del que hem fet sempre davant d'aquests manifestos que són plantejats per totes les institucions de les que formem part i amb les que d'una forma unànim tot el món local s'adhereix. Crec que, tal com s'ha llegit, el contingut, el fons, i així ho hem fet any rere any, paga la pena. Aquest record s'ha de fer sempre, no només un dia a l'any, el 25 de novembre, sinó de forma contínua i constant. Merci. Només un petit comentari. Avui hem pogut saber que em sembla que serà el primer any que Madrid no farà la moció conjunta perquè l'agrupació política Vox no s'ha sumat i com que no suma no poden fer el manifest conjunt com a anècdota. Passaríem a fer la votació. Vots a favor de la proposta? S'aprovaria per unanimitat. Vale, passaríem als pregs i preguntes, si tenim algun per part, sisplau. Sí, mostrar la nostra preocupació pel fet de que alguns serveis han minorat amb el que s'ofereix amb els usuaris i en concret ens preocupa, conscients de les dificultats que aquests serveis tenen, però que durant tots aquests últims anys, diguem des de la seva creació,
els han tingut, de, bàsicament del servei de bar, bar-cafeteria, moltes vegades amb un centre cívic, com és el centre cívic de la Vinícola, que més fa funcions de casal dels avis, o del mateix equipament cultural, molt més recent, però ja amb més de 4 anys de vida. Amb aquests dos serveis sempre hi ha hagut un servei de bar-cafeteria, un element que, a part de cohesionador amb la cultura mediterrània, el fet de tenir aquest servei, doncs realment cohesiona, li dona també, lògicament, als usuaris diaris i continus que tenen aquests dos serveis de molta importància al nostre municipi, doncs tots dos porten molt temps sense que hi hagi aquest servei. A part, hi ha una qüestió que és la de costos. Efectivament, els dos serveis donaven uns recursos econòmics i feien un estalvi molt important a l'Ajuntament. En concret, el de la Vinícola plantejava, lògicament, el pagament de consums que feia el concessionari, també un pagament d'un lloguer i també, lògicament, unes funcions de vigilància, etcètera, etcètera, i de tancament del servei del centre, que eren i són molt importants, i que si valoréssim de forma econòmica, a part de la neteja, lògicament, també, de l'espai principal de la Vinícola, bàsicament aquell que afectava a la sala i a l'espai de bar, doncs era realitzat per els concessionaris. Això té una comptabilització econòmica important, considerable, que en aquests moments està pagant l'Ajuntament i que abans, lògicament, no només se l'estalviava, sinó que fins i tot rebia un cànon, un lloguer per aquests serveis. El mateix podríem dir de Monàgora, en menor medida, i sobretot també tenint en compte que la seva existència és més recent. Insistim en que no volem generar cap mena de polèmica, som molt conscients que hem gestionat aquests dos serveis, de fet, els dos serveis els vam crear nosaltres, els vam idear, finalment crear i mantingut durant molts anys, i som conscients de la seva dificultat. Però hem de dir que la Vinícola, amb més de 20 anys d'existència, mai havia tingut un període sense que hi hagués un concessionari. Monàgora, amb aquests 4 anys, també ha passat el mateix. Per tant, demanaríem informació a l'equip de govern de com estan aquests serveis concessionats o no, quina és la seva perspectiva i fins i tot si poden fer aquest esforç de la valoració econòmica i del cost que estan tenint per l'Ajuntament comparat amb el moment en què hi havia una concessió feta tant amb un servei com amb l'altre. Sí, no tindran més aportacions. Explicació ràpida, tenim diferents... A mi m'agradaria fer una petita intervenció com a grup municipal d'Esquerra Republicana. I bueno, dic que, com sabeu, Esquerra Republicana estem aquí doncs, donant suport amb el govern municipal i per suposat que ho estem fent i ho farem sempre que es puguin garantir la prestació dels serveis. No estic d'acord amb el comentari de que en aquest moment s'estiguin amilorant els serveis que l'Ajuntament està prestant, perquè el que realment s'està fent des del govern és poder regularitzar situacions. En el cas del bar-cafeteria de la Vinícola, s'ha de dir que la persona que portava el bar ho va deixar en un moment que l'equip de govern no s'ho esperava i s'ha tingut d'actuar de manera urgent. Llavors s'ha fet el tràmit que legalment està establert i en el moment que n'hi hagi persones interessades en el servei, doncs es seguirà donant el servei tal com es feia amb anterioritat. En aquest moment també s'ha de dir que si anem al bar veurem com els avis, les nostres persones grans, doncs, estan allà gaudint del servei. Estan contents i tot i que saben que no poden tenir el servei com abans, però estan satisfets de les solucions que s'han donat des de l'equip de govern. Simplement doncs, hem de tenir una mica de paciència, sabent que ara doncs, més que ingressos suposen aquest servei suposa un cost, però bueno, com que volem donar el servei i no estem d'acord amb minorar serveis, doncs ho estem fent de la manera millor que pensem que s'ha de fer. En quant al tema del bar de Monàgora, dic que aquest govern el que està fent és regularitzar una situació il·legal que es donava. L'anterior persona que estava donant el servei ho estava fent sense contracte menor. Això no es pot fer
a l'entrar aquest equip de govern, aquesta persona va deixar de prestar els serveis, serveis que estava fent sense cap tipus de contracte. En aquest moment també estem buscant solució i bueno, doncs, simplement doncs, demanar disculpes pels errors que puguem cometre nosaltres i aquells errors comesos amb anterioritat amb el nostre equip de govern. Gràcies. Sí, sí. És evident que si no existeixen els serveis, com també en part ha reconegut la regidora d'Esquerra Republicana, s'han aminorat aquests serveis. Si no es donen, efectivament no hi són. I per tant, tal com hem dit, sense voler generar una polèmica i coneixedors de les dificultats d'aquests serveis, coneixedors de les dificultats d'aquests serveis, perquè així he començat, com no hem de conèixer aquests serveis si nosaltres els vam fer, com no hem de reconèixer les dificultats per fer fundacions quan sabem que han quedat deserts, en algun cas, com ara recentment, el de la licitació de la vinícola, el que nosaltres us diem és que hi ha fórmules. Aquestes fórmules les vam utilitzar amb la nostra època de govern. I per això puc dir amb tota tranquil·litat que durant 20 anys, la concessió, més de 20 anys, la concessió del bar de la vinícola, amb molts cafeters diferents, amb molts concessionaris, mai va deixar de tenir el concessionari. Entre altres coses, perquè com també saben, i la llei així empara a l'Ajuntament, quan un vol marxar, ho pot fer, si l'Ajuntament li deixa, quan hi ha un nou concessionari. Per tant, té l'obligació de restar al peu del canó de la concessió fins que hi ha un de nou. Amb això ja ho vam parlar en el seu moment i, lògicament, aquesta persona va marxar, no se li va obligar, no se li va voler obligar a continuar els serveis fins que hi hagués un nou concessionari, ho entenem, no ho vam criticar, no ho vam fer, clar, perquè crec que fins i tot hem d'agrair que l'anterior cafeter fes la feina com la va fer durant molts anys, alguns van durar mesos, per no dir setmanes, és veritat que és un tema difícil, el tema de la cafeteria de la vinícola, però el més important és que s'ha de poder donar aquest servei. I insisteixo en que, sisplau, valorin els costos que tenen quan hi havia servei de cafeteria o quan no. I amb el tema de Monàgora, amb la informació, crec que és sesgada. Nosaltres plantegem que aquesta gestió la porta l'empresa municipal, no directament l'Ajuntament, perquè hi ha un contracte programa en aquest sentit, una concessió en aquest sentit, i el que nosaltres tenim entès és que aquesta empresa el que tenia era un conveni, un contracte, amb una pròrroga de la mateixa medida de que no podia abandonar fins que no hagués un de nou. La pregunta és si en el cas de Monàgora, per exemple, han iniciat algun tipus de licitació, perquè crec que tots els mesos que porta tancat, com a mínim, hi hauria temps per poder fer algun tipus de licitació. Així ho hem vist amb la vinícola, així ho hem vist amb la vinícola, no amb Monàgora. Nosaltres, amb el to que hem començat aquesta intervenció, un to absolutament constructiu, el que us estem plantejant és que per nosaltres seria molt important que aquests serveis que es van generar i crear amb espais acondicionats tant a l'equipament de Monàgora amb aquell bar blau i al cor de la vinícola amb aquell espai tan important de la cafeteria a peu pla de la vinícola, es van fer pensant en que un servei de cafeteria bar donaria un servei i donaria uns ingressos que són importants pel municipi, que són importants per aquests serveis. En aquest sentit, insisteixo en reiterar la nostra preocupació. No hem fet més que plantejar-vos que això, amb la màxima celeritat, els processos de licitació, etc., es puguin dur a terme. Conscients de que no només és difícil, sinó que som conscients de que els ha quedat de cert últimament el que han fet de la vinícola. Però són molts mesos, estic segur que els nostres avis estan contents amb el servei, només faltaria, però també és veritat que molts avis han de marxar a un altre lloc per prendre's un cafè, han de marxar a un altre lloc per prendre algun tipus de consumició i sobretot, i el pitjor de tot, és que ja no entra ningú que pugui anar a utilitzar la cafeteria de la vinícola, com en el seu dia es va fer, per generar també una activitat, uns ingressos, etcètera, etcètera, i donar-li més vida, si s'escau, a la vinícola. Això és evident. Les coses que són evidents, i per tant no es poden negar. Si un dissabte està tancada la vinícola, abans no estava tancada, estava oberta. Si un dissabte ja no es fan, no sé, sopars, com abans es feien, doncs aquests ingressos que un cafeter tenia ara ja no hi són. I aquesta és una evidència que no es pot negar. Es pot plantejar d'una manera o d'una altra, es poden dir
que les coses van i són més difícils del que vostès pensaven abans d'entrar al govern, nosaltres ho sabem, ho hem patit durant molt temps, però el que no es pot dir és que no han deixat de generar-se ingressos i no s'ha aminorat els serveis que es prestaven en aquests dos casos amb aquestes concessions de servei de cafeteria i bar. I insisteixo, com he dit des del primer moment i per tercera vegada, no hi ha cap afany de polemitzar. Simplement és que vegin que les coses no eren tantes. Merci. Li agraeixo el comentari constructiu en relació a, al tema de la vinícola i al tema del bar del Monagle. Isabel crec que ho ha explicat força bé. Segurament ens hem plantejat diferents maneres de reprendre aquest tema. És correcte que la licitació inicial que hem fet amb la vinícola va quedar deserta i per això hem fet un nou plec de condicions millorant precisament les condicions. En comptes de fer un contracte per 2+1 hem fet un per 3+1 i amb una proposta que es va presentar dintre de l'equip de govern el que hem aconseguit traslladar és un pagament del lloguer gradual en el qual el llogater que vingui a partir d'ara durant el primer any pagarà 250 euros al mes, el segon any 350, el tercer any 450 i el quart any en format pròrroga 550, que són sempre diners que són inferiors al que es pagava abans. Quin va ser el problema de la vinícola? El problema de la vinícola era que hi havia un contracte que portava 5 anys més diferents pròrrogues i hi havia un pàrraf en aquella pròrroga que augmentava amb 50 euros al mes a l'any, però era englossat mensualment, correcte, cada mes, i clar, s'estava acabant de pagar 650, 700 euros i per això el llogater va, bueno, va decidir que era un dels arguments per poder marxar. Entenem que això, amb la celeritat que li hem volgut donar, que són per via urgent, si no que em corregeixi el senyor secretari, ho vam aprovar dilluns a la Junta de Govern i a priori, quan es pengi el BOP, hi haurà 15 dies naturals, entenc, eh? Bueno, de fet, ja hi ha alguna persona o algun llogater que s'ha interessat, entenc que amb això hauríem de tenir el tema bastant solventat. És cert que segurament el servei com a bar no funciona tal qual, però els avis tenen els seus horaris per tornar a jugar, matí i tarda, amb dos concerts que posa també l'Ajuntament, amb uns horaris una mica més reduïts, però que l'únic que altera bàsicament és el diumenge a la tarda, tot i que gràcies a la Junta del Casal de la Gent Gran, que també fan l'obertura del ball, els també poden anar a fer la partida de la resta de personal. Respecte al tema del bar del Monàgora, fàcil. També comentava l'Isabel, el tema de segurament hi havia bueno, un desordre a nivell contractual, fos per conveni, fos per contracte, fos per pròrroga, hi havia alguna cosa que no estava tot ben lligada, però segurament el fet que estem plantejant encara si obrir o no aquest servei és perquè ens vam reunir amb diferents agents vinculants al tema de, del Monàgora, bibliotecària i companyia, i segurament hi havia moments amb els quals no encabia gaire bé aquell bar dintre del Monàgora. Encara estem estudiant possibilitats, no ens volem tancar absolutament a res, però estem pensant realment què podem fer. No sé si amb això entenc que queda solventada el tema de la vinícola i del tema del Monàgora. Si no hi ha més aportacions, aixecaríem la sessió i passaríem a fer preguntes, precs i preguntes per part del públic si hi ha alguna persona que estigués interessada. Per favor. Del espacio del Monchi. Si funciona. ¿Por qué no va a funcionar? Claro que funciona. Se hizo una ampliación del convenio en el año, bueno, cuando, no sé si era el 2016 o el 2017, donde se amplió a, incluso el número de plazas, eran 25, creo que ahora son 30, ¿no? 20 y 30. Porque se ampliaban los metros cuadrados, ¿no? El espacio, el Monchi, y el alcalde y yo misma fuimos a, en julio, bueno, fuimos a visitar y, no, y nos,
están utilizándolo como espacios de psicomotricidad y... de elecciones. Estaba cerrado ese día. No lo sé, desconozco la bueno, la intervención. Sí, perdón. A ver, en cuanto al centro de día, porque aprovecho ya para comentarlo, el centro de día es verdad que en julio, en el mes de julio, y si recordamos todos, en el pleno del mes de julio ordinario, se aprobó una prórroga forzosa porque vencía el 2 de julio la concesión, que ya había habido una prórroga, entonces, claro, acabamos de entrar en gobierno, una prórroga de 9 meses, o sea que hacia la primavera se tiene que sacar la licitación y estamos en ello. Hemos encargado un estudio para sacar una licitación acorde, porque cuando se sacó la primera licitación, era, me parece, el año 2006, creo, se acordará mejor, y bueno, han pasado muchos años, las circunstancias, se amplió el espacio, y hemos encargado este estudio para poder sacar una licitación con las condiciones adecuadas al año 2020, ¿no? que tendremos que sacar la licitación. Y en principio, este estudio nos dará las pautas para... A ver, por favor, guardar silencio. Hay gente que está también hablando, por favor, gracias, Carmen. Para ver qué hacemos con este espacio, ¿no? Que en principio no hay ninguna decisión tomada, Si ese es el... Pero... Si volveremos al espacio inicial, si se conservará este espacio, pero no hay ninguna decisión tomada, en ningún sentido. Hay un contrato con la clínica, con la Fundación Sanitaria San Josep, que obliga a que ese espacio en el contrato lo tienen cedido. Es que no hay más que decir. Yo no entiendo. Sí, tengo un segundo. No entiendo, me agradezco la aportación, pero si quieres luego después lo comentáis y os ponéis de acuerdo en la conversación, porque igual era un malentendido, no lo sé, Teo, por favor. Simplemente para aclarar y coincidiendo absolutamente con lo que decía Coral, hemos celebrado el noveno aniversario, ¿verdad?, de este servicio, un servicio de centro de día en nuestro municipio muy importante, del que en realidad se están favoreciendo 35 usuarios con jornada completa. En realidad son más porque hay algunos que cogían media jornada, entonces eso permite poder tener dos plazas o dos personas en una única plaza, de las cuales la mayoría, 25, son concesionadas por la Generalitat, son subvencionadas por la Generalitat, y 10 más que se pudieron ampliar gracias a ese nuevo espacio del que la Fundación San José está pagando un alquiler por el espacio ese. Incluso se planteaba y planteamos la solicitud de 20 plazas más, de los 25 que tenemos en estos momentos aprobados, más las 10 que ya existen. Nosotros se solicitó a la Generalitat 20 plazas concertadas, para que en el total hubiera esas 45 plazas concertadas que dan los espacios que allí se utilizan. Un servicio que, insisto, yo creo que estamos todos en coincidencia, y así lo he querido entender de las palabras de Coral, de un buen servicio que se está prestando. Muchos de los abuelos son del mismo núcleo, que además, el núcleo antiguo, que además tienen la posibilidad, los que no sean titulares, de poder usar servicios como comedor, o serveis com a dutxes, etcètera. Per tant, aquesta oferta també es donava als hàbits del poble, del nucli antic, però la immensa majoria de los usuarios són de Montbui. Además, decir que hay una lista de espera important. En realitat, los centros de dia cada dia són més necessaris. La longevitat, los mayores años de vida i de duració, hacen
que algunos usuarios, pensad que hay alguno usuario en el centro de día que está desde el primer día, que está todavía vivo desde el primer día como usuario que necesitaba las familias ese servicio. Por lo tanto, creo que estamos orgullosos del mismo y esperemos y confiemos que esta prórroga y que la nueva licitación que se haga, no solo que gane el mejor, sino sobre todo que gane el que mejores servicios, como mínimo los que ahora mismo se están dando para un número tan importante de familias del municipio, que es un total de 35 y cerca de 40 si contamos las plazas que están a medias. Por tanto, creo que se trata de uno de los mejores servicios que se prestan en este municipio para las familias, especialmente para las personas mayores. Nosotros teníamos, perdón, acabo. Sí. Teníamos, como bien saben, una propuesta todavía mayor, más ambiciosa, lógicamente, de residencia y de centro de día para seguir ampliando en el núcleo urbano los servicios que cada día más en todos los ayuntamientos, en todos los municipios, estamos viendo que se requieren. Porque, como estoy diciendo, los servicios a las familias, especialmente para la tercera edad, son muy y muy básicos. Merci. Gracias, Teo, por la aclaración. Pasa que me molaría que fuera la parte del público la que tuviera más énfasis o más tiempo para poder hacer preguntas y tal. ¿Alguien más quiere hacer alguna aportación? Por favor. Te lo responde Jordi, perdona, sí. Ah, sí, a veure, aquí davant de l'Ajuntament sí que ens hem donat compte que el tràfic, doncs, evidentment, és a Carrer de Valls, és un tràfic molt intens, hi ha hores del dia que hi ha molta circulació i tot i que hi ha unes senyals que indiquen que és una peatonal, no s'acaben de respectar de la manera que ens agradaria que respectessin. Hi ha senyals, però va com va. Llavors tenim un estudi d'un pla de viabilitat, vale? I la primera actuació que volíem fer, doncs, és especificar una miqueta o intentar especificar que a vegades no està... els usuaris han de posar la seva part, els cotxes i motos i camions han de posar la seva part, però sí que intentar que sigui algo molt més visual perquè els cotxes, doncs, amillorin la marxa i donar prioritat als vianants, als peatons. I ha previst, doncs, estrènyer un palet la carretera de Valls, fer-la una mica més estreta. Segons estudis de trànsit ens diuen que quan els carrils són una mica més estrets i hi ha doble sentit, automàticament ja per instintivament s'aminora la marxa. Són actuacions que ja s'han fet a l'àrea metropolitana i donen molt bon resultat. I després, doncs, la part d'aquí davant, la part davant. Ai, no, és aquesta, no, és aquesta part d'aquí davant de l'Ajuntament, eh? Entenc aquesta, eh? I després, doncs, sí que ens agradaria reforçar una mica la senyalització pas de peatons, tot i que tal i com està proposat ara, si és una zona peatonal, perquè les senyals així ho diuen, tot i així, doncs, reforçar el pas de peatons amb pintura viària per tal de, doncs, que els cotxes, a més a més, doncs, puguin percebre molt més visualment que s'han d'aturar en el cas que passin peatons. També afectarà un tros al carrer Constitució i un tros al carrer No, les escoles ja vindrà amb un altre pas. La primera que ho volem fer és aquesta, perquè és on hem detectat, doncs, ja el nivell més de trànsit i el vianant, doncs, era més dificultat també amb el pas cap al volatori de tota la zona del carrer Santana, que també hi ha molt trànsit, i a veure si funciona. En el cas de que no funcionés, doncs, estaríem planejant altres actuacions per intentar pacificar el trànsit. És el que t'ha comentat, Jordi, eh? Hay una actuació... un informe policial que nos recomienda lo que te decía él, estrechar un poco la zona con las jardineras, poner un par de pasos de peatones, inhabilitar algunas esquinas para que los coches no puedan aparcar, porque ahora, por ejemplo, el tema del banco o aquí delante, los coches aparcan siempre en lateral para ir a sacar dinero, entonces allí se generan colas y se generan problemas. Y lo que te decía él, para poder llevar a cabo todo eso hace falta eliminar esa parte peatonal, que realmente, según informe, no es peatonal, porque pasan cada día muchísimos coches. Entonces sí que tenemos previsto colocar algún paso de peatones, pero bueno, sería siempre a partir de después de las fiestas de Navidad, a partir de enero. Esa es la idea inicial, a ver si la podemos, lo que te decía él,
igual probaremos según ese informe y a ver qué resultado nos da.